Vas el que sembla. Fa l'ignorant amagant la ciència i el talent que Déu li ha donat per la medicina. Tots els grans homes amenacen la ciència amb un granet de fulla. Oh, la follia d'aquest home és més gran del que sembla. Li agrada que l'estomaquin. Oh. No en traureu res. Ni confessarà que és metge, si no s'ha cops de bastó. Ai, No dissimuleu amb nosaltres. Però què us passa? Per què em preneu? Què voleu? Pel que sou, per un gran metge. Metge com vos, ni ho soc ni ho he estat pas. Ja li ve la bruixeria. Senyor, us prego que confesseu el que sou. Les notes, adormides entre cordes tibants, a poc obliden com sonaven abans. Ha florit la tarongina i les roses s'han desclòs. Una rosa per a tu i una rosa per a mi. I una rosa per al núvol que ens ha regat el jardí. Bona nit, estrelles! Si voleu baixar al carrer, l'hem guarnit per les avetlla, amb garlandes de paper, banderoles, serpentines i panarets de colors. Vindran músics a tocar-hi, uns balls ben engrescadors. Us veiem que esteu tan soles, una a una, al cel tan gran que ens hem dit val més que baixin i amb nosaltres ballaran. Com esteu? Estem buscant la primavera, que l'heu vista? Som-hi! Hola, bon dia! Heu vist la primavera? Allà, oi? La primavera! Jo? Estava allà, que sí? Ei, hola, com estàs? Que has vist la primavera? L'anem a buscar? És cap allà! És cap allà! Sí! Ai, que t'ho dic! Hola, bon dia! Anem a buscar la primavera! Està a la plaça Barcelona! Què us pensàveu? Que això dels actors i les actrius tot era fama, glamour i diners? Com amb l'Angelina Jolie o el Brad Pitt? No! Tot i així nosaltres seguim al peu del canó. Per què? Doncs perquè és la vida que hem escollit, amb valentia, amb voluntat fèrria. I estem disposats a seguir fins al final. Potser, llavors, tindrem la nostra compensació. Haurem guanyat la revolució. Vaig anar a ficar la mà al portamonedes d'una senyora i no va i em demana una almoina. I el que és pitjor encara, que hi ha tantes morts per inanició, depressió i suïcidi, tot per culpa dels desnonaments, que és que ja no hi ha ningú que m'avisi per fer un trabajito. I què tenia que fer jo, Paraules d'amor, senzilles i tendres. No en sabíem més. Teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre'n. Tot just despertàvem del son dels infants. Ella em va estimar tant. Jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors, quan a la llar cremaven només paraules d'amor. Paraules d'amor, senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys.